Atenció a això que diré ara, perquè Barcelona és la tercera ciutat del món, no capital d'estat, subratllo, repeteixo, tercera ciutat del món amb més números de consolats, només superada per Nova York i Hong Kong, i empatada amb Hamburg, i fins i tot durant uns anys ha estat la segona del món. Per tant, poca broma, estem parlant aquí de molts interessos. I encara més ara quan afegeixi que aquests cònsols honoraris, insisteixo, no els generals, no cobren res per exercir de cònsol honorari. Penseu la sensibilitat d'aquests països, Estònia, Letònia i Lituània, en el cas sobretot del procés que s'està vivint ara aquí a Catalunya. Els cònsols generals, que són normalment estan encapçalats o el càrrec el porta un funcionari de carrera, acostumen a estar situats, bé, de fet tots en zones molt importants, però sobretot els consolats, aquests que pertanyen o que són de carrera, doncs estan situats en zones com el Passeig de Gràcia o la part alta de la ciutat. Respecte als altres, els cònsols honoraris acostumen a estar en dependències que són l'empresa d'aquest cònsol honorari, perquè és empresari sobretot, però també li demanen que faci de cònsol. I en aquest cas, doncs, no acostumen a ser edificis tan cèntrics. Per cert, que se li concedia amb un altre cònsol, molt sensible, i que ens hem de fer les preguntes de per què és just ara que l'Estat li concedeix l'exequator, que és el cònsol d'Israel, que ja sabeu que és un país molt sensible, sobretot amb aquest tema del que estem parlant, del sobiranisme. Doncs l'orgia diplomàtica, ambaixadors i cònsols al descobert, és l'explicació una miqueta de la situació del cos consular aquí a la ciutat de Barcelona. I trobem coses molt curioses i interessants, sobretot amb el tema aquest de les portes giratòries, o de negocis una miqueta tèrbols. Hi ha casos doncs, molt espectaculars, com és el cas del cònsol general de Mèxic, el Fidel Herrera Beltrán, que ha hagut de fugir per defensar-se d'un cas doncs, bastant dur respecte al tema de medicaments, amb càncer, amb nens, però n'hi ha de tot tipus, fins i tot n'hi ha consolats que estan al capdavant de personatges mediàtics, com és el cas, fins fa poc, de Javier Nart, de Ciutadans, com és el cas, per exemple, de l'expresident del Barça, en Joan Gaspart, i d'altres, potser una miqueta tèrbols, que estan relacionats amb comptes que tenien o que sortien a la llista Falciani, o fins i tot comptes que han tingut o quantitats que han regularitzat, o fins i tot d'altres que surten en llistes de deutors, la famosa llista que va publicar el govern espanyol amb Montoro, d'empresaris que tenen molts deutes i tot i així continuen al capdavant d'aquests consolats com si res no hagués passat. I és el consolat dels Estats Units a la ciutat de Barcelona, molt envoltat de seguretat, i té una oficina especial que va costar més de 700.000 euros dedicada només amb el tema del jihadisme, per controlar converses. I és un món molt masculí, pràcticament tots són homes, tot i que qui està al capdavant d'aquest cos consular, que us he dit que el màxim càrrec, el de degà, en aquest cas de Ghana, és la cònsol de Perú, però també hi ha un altre cònsol, en aquest cas no de carrera com la del Perú, que és la de Ghana, sinó cònsol honorària, que és una dona que potser us sona, Sol d'Orella. Thank you.